Episodi 29. Música, falles i dona, per Maria Pérez. Les falles, festa de llum, il·lumina la nit valenciana, l'escenari perfecte per a la música i la dona. La dona, única i excepcional, és enginyosa i apassionada. La música és art diví, ens fa sentir lliures i vius. La dona, amb la seva gràcia, és la reina de les falles. La música, amb la seva màgia, és la millor companya. La dona és música i és fallera, és cor i passió. La música és pura harmonia que ompli el cor d'emoció. Són la música, falles i dona perfecta combinació, amb ritme, foc i talent fan néixer la il·lusió. Música, falles i dona, de la mà sempre agafades, juntes enalteixen la tradició de la millor festa del món.